Avui és un gran dia amb el que és la superació d'aquesta esmena a la totalitat a la llei d'habitatge i, per tant, estem més a prop d'acabar amb la llei de la selva que proposa el Partit Popular en matèria d'habitatge. Avui, en la nostra intervenció, hem deixat molt clar la serietat d'aquesta llei i les responsabilitats que, evidentment, ha tingut el Partit Popular en la creació de la bombolla immobiliària i tot el patiment que se n'ha derivat. Els desnonaments, la crisi i l'atur. Entenem que el Partit Popular ha perdut avui un bon moment per esmenar la seva política criminal i demanem que, si tenen un compromís seriós en matèria d'habitatge, treballin al Congrés dels Diputats per reformar la llei hipotecària declarada il·legal pel Tribunal de Justícia de la Unió Europea i, per tant, tenen la possibilitat de votar a favor de la proposta de la PA i evitant així una multa de 106.000 euros al dia per part de la Unió Europea. El Partit Popular avui xerrava d'una llei negativa i el que passava abans és que no teníem cap llei, no teníem cap llei en matèria d'habitatge, i el Partit Popular el que s'estima és que, bueno, pues que continuem sense una llei d'habitatge. En la legislatura anterior, el Partit Popular no va crear cap projecte en matèria d'habitatge, hi havia una paràlisi absoluta en aquest sentit, i això ha provocat també que aquest govern hagi trigat 3 anys en començar a tenir un pla d'habitatge que ha de continuar, entenem, també la pròxima legislatura. Per tant, ells poden continuar estant orgullosos de la seva antipolítica en matèria d'habitatge i pràcticament s'han quedat tots sols en la presentació d'aquesta esmena a la totalitat i finalment únicament Ciutadans, que sembla que s'adhereix a aquesta manca de política d'habitatge, doncs els votarà a favor. La vivenda s'ha de desmercantilitzar i aquesta llei que s'aprovarà en les pròximes setmanes va en aquesta línia de protecció, evidentment, a l'accés a l'habitatge, que és un dret, insistim, constitucional, que també està al nostre estatut i que, evidentment, amb aquesta llei, per primera vegada en la història d'aquesta comunitat, doncs permetrà que es pugui facilitar l'accés a l'habitatge de les persones que més ho necessiten.